Ei, gent, com esteu? Avui volem parlar d'una cosa meravellosa, que ens agrada a tot, les flors. Les flors són delicioses. Les flors ens alimenten l'esperit. Ara, aquesta primavera, espaterrant, com que ha plogut molt, està plena de flors i d'insectes. Però avui us presentaré no flors, sinó una flor en concret del meu jardí. Una flor fascinant, és aquesta. Aquesta flor meravellosa que fa més d'un pam, bastant més, per tant, és molt espectacular, és la flor més fastigosa del món. Té una característica molt peculiar. Veieu que volen coses al voltant? Doncs li estan volant mosques d'aquelles tan fètides, que els encanta la merda, perquè ella fa una olor a podrit insuportable. I per què ho fa? Doncs per atreure a les mosques que cauen aquí dins i les aprofita. Aquesta flor es diu Dracunculus vulgaris. És com tenir un senglar podrint-se a dins el menjador.